Hola, bon dia a tothom. Benvinguts en nom de l'Ateneu. L'Ateneu, com sap tothom, és una entitat fundada el 1860, reunint empresaris, grans burgesos, grans professionals o professionals, intel·lectuals i gent de la cultura. O sigui que en ple segle XIX ja tenien les coses més clares, diguéssim, no? I realitzaven aquest tipus d'unió. Un dels objectius era l'enfortiment de la personalitat de Catalunya. I per tant, em sembla clar, diguéssim, no? I, esclar, també això ens planteja uns dèficits importants perquè són històrics. Bé, de l'Ateneu, amb el Consell Social sorgeix i amb el Conques sorgeix aquesta idea, una idea que per altra banda tampoc és original, de donar aquest impuls, aquest nou impuls a la idea que el mecenatge constitueix un element cabdal per al desenvolupament d'un país. Nosaltres vam tenir, tots vostès també ho saben, una primera trobada el 14 d'abril, anem de 14 en 14, el 14 d'abril, data per altra banda assenyaladíssima, i en aquell acte es va parlar de cultura amb 4 accepcions. Es va dir que la cultura és un eix central de l'expressió de la identitat d'un país. Es va dir que cultura era un element cabdal de vertebració social d'una societat X determinada. Es va parlar, per altra banda, que la cultura era un factor rellevant, valor afegit en el procés de desenvolupament material. I finalment es va parlar de cultura com una eina de consolidació democràtica, com una espècie de dissolvent d'aquesta propensió a segons quins extremismes i certs populismes. O sigui, són elements que constitueixen aquesta cultura en una eina d'estat, en un element d'estat claríssim, no? I és aquest el fet que ens va impulsar a redactar aquella declaració que va sortir a la premsa amb la possibilitat d'una adhesió que actualment sobrepassa les 400 signatures. I per tant, en aquest sentit, hi ha una necessitat social i em sembla que això, després ens en parlarà el president Duarte, una necessitat que hem de traslladar als espais públics, a les institucions, als partits, etc., perquè prenguin consciència de la urgència d'aquest fet. En aquell acte, alguns de vostès també recordaran que el senyor Faure, del Ministeri de Cultura francès, ens va plantejar el procés per al qual s'havia arribat a la llei de mecenatge a França, un procés que havia significat la posta a punt i la idea de confluència de forces polítiques, parers molt diferents, però que tots ells van poder acabar de coincidir en la urgència i la necessitat. I ell mateix ens va dir, per acabar, que realment havia tingut uns resultats molt ràpids, molt contundents i molt satisfactoris. Per tant, en aquest sentit, donava fe que aquesta llei responia a una necessitat. Bé, no diré gaire cosa més perquè em sembla que han de parlar un especialista. Per altra banda, el president Duarte ens haurà de fer, m'imagino, un recorregut de com això li hem donat sortida en aquesta declaració, manifest o com es vulgui dir. Simplement agrair a la gent que està aquí, evidentment, i a la gent signant, institucions i persones individuals signants d'aquesta declaració, i dir que tenim una gran il·lusió
per donar-li sortida. I ara ens parlarà la senyora Isabel Niño de Nial of Law, Art Law, per explicar-nos una mica en quina situació es troba el país. Moltes gràcies. Molt bon dia a tothom. Moltíssimes gràcies al Consell Nacional de la Cultura de les Arts, a l'Ateneu Barcelonès, especialment al president Jordi Casas i al president Carles Duarte per aquest acte i per l'oportunitat que ens dona de poder participar-hi. Jo parlaré del mecenatge cultural, tant el que tenim actualment com la situació ideal, com la necessitat d'una situació intermediària urgent i que s'hauria d'implementar de forma immediata. Si fem un breu i ràpid diagnosi del mecenatge, ens trobem que, d'entre altres, hi ha unes característiques, uns fets que ens són molt positius. L'existència, per exemple, d'un nombre elevat de creadors, la diversitat i l'abundància de projectes culturals de qualitat, el compromís personal de grans i petits mecenes amb la cultura, el manteniment de l'interès social per la creació artística i la conservació i manteniment del nostre patrimoni. La percepció ciutadana de la cultura com a factor de cohesió social i motor econòmic, i l'increment del prestigi i de bons resultats que obtenen les empreses que patrocinen projectes culturals. Tot això són punts que tenim a favor i que realment hi existeixen al nostre país. Malgrat això, hi ha poca valoració social de la cultura. Tenim uns polítics que tenen poca sensibilitat envers la cultura. Hi ha una escassa tradició contemporània de filantropia cultural. Hi ha poca tradició de cooperació público-privada en la prestació de serveis culturals d'interès públic. Hi ha poca preparació dels promotors i gestions culturals per a la captació del mecenatge. I això té molt i molt a veure amb la normativa actual que tenim, amb una legislació vigent que no estimula les pràctiques de mecenatge cultural, amb una absència d'incentius fiscals pel patrocini cultural. Ens referim a la Llei 49/2002 de 23 de desembre de règim jurídic fiscal de les entitats sense finalitats lucratives i dels incentius al mecenatge. A aquestes alçades no parlarem de les promeses recurrents que han fet els partits polítics, inclús dins del govern, de reforma d'aquesta llei. A aquestes alçades hem de veure el que tenim, i el que tenim és que aquesta reforma l'únic que s'ha concretat és en la modificació de determinats articles aprofitant d'una reforma fiscal que va haver-hi el 2015. En conseqüència, a Catalunya tenim un marc normatiu desfavorable per l'absència d'una llei estatal que reculli incentius fiscals eficaços en el mecenatge cultural. Hi ha també absència d'una normativa autonòmica, tot i que des de fa anys enrere s'han definit i validat mesures que són plenament aplicables. Moltes vegades parlem de diners, que fa falta pressupost. Nosaltres anem més enllà. No només falta diners, sinó la importància de tenir capacitat de legislar. Legislar és molt important per canviar coses. No només és el pressupost on ens hem de fixar. L'esmentada llei 49/2012 té l'objectiu de fomentar les iniciatives del mecenatge i promoure la participació de la societat civil en la defensa del patrimoni cultural de dues formes. Una, incrementant els incentius fiscals al mecenatge i dos, millorant la fiscalitat de les entitats sense finalitats lucratives. Doncs bé, a data d'avui hem de dir que aquesta llei no compleix en absolut aquests dos objectius.
I realment hi ha molt bona base, però hi ha una mala normativa i això no ens deixa aplicar uns bons resultats, no ens deixa obtindre uns bons resultats. Hi ha una situació ideal, la situació dels Estats Units, que té desgravacions fins al 100%, amb uns incentius fiscals addicionals i gran reconeixement de la figura del mecenes. Tot i que reconec que aquesta situació ideal no és compatible ni amb l'estat europeu ni amb el nostre país. Com així ho explica el major investigador sobre el desenvolupament de la indústria cultural europea dels últims 200 anys, el senyor Donald Seysun, el qual, i cito literalment, diu: als Estats Units d'Amèrica el model de patrocini total és possible perquè són 300 milions de persones. És un mercat gegant i molt divers, on hi caben totes les propostes. A Europa, no. I evidentment, sent conscients de que aquest model ideal o un d'aquests models ideals seria el perfecte pel nostre país, hem de ser pràctics i hem de ser realistes. Però el que tinc clar és que entre el model que tenim ara, entre el que hem obtingut fins ara i aquest model ideal, hi ha una situació intermèdia, que és el que s'hauria d'aplicar de forma urgent en l'actualitat. S'haurien de millorar els incentius fiscals al mecenatge. Està clar que si fem un nivell comparatiu amb altres països, Espanya queda molt lluny del que estan aplicant països veïns de l'Europa. Quasi tots aquests països, per exemple, apliquen els incentius en base imposable i no en base a la quota. En canvi, Espanya ho està aplicant a quota, quan s'ha vist amb estudis i resultats que és molt millor aplicar-ho sobre la base. La solució, òbviament, passa per incrementar els incentius fiscals pujant el tant per cent de desgravació i fixant els mateixos en base a la base imposable i no la quota. Un altre fet que s'hauria d'implementar seria l'augmentar el nombre d'entitats amb dret a mecenatge. Per exemple, entitats no lucratives estrangeres que operin a Espanya o consorcis. Que les donacions, per exemple, a projectes d'artistes individuals o de petits emprenedors culturals tinguin dret a desgravar, malgrat no ser entitats públiques o sense finalitats lucratives. També un punt molt important i que de vegades es deixa com a l'últim de la cua i creiem que és tan o més important que un incentiu fiscal és el reconeixement a la figura del col·leccionista com mecenes. El reconeixement del mecenes. Ja hem vist que als Estats Units d'Amèrica el reconeixement de la figura del mecenes és molt important i funciona. A França, per exemple, la legislació francesa, les autoritats tenen la filosofia de que, adonant-se de que no tenen capacitat econòmica per fer-se càrrec de la conservació del patrimoni, traslladen aquesta obligació als col·leccionistes, però a canvi tenen uns grans incentius fiscals i un bon reconeixement d'aquesta figura del mecenes. A l'estat espanyol, per contra, també trasllada aquesta obligació als col·leccionistes, però per contrapartida no els hi dona res a canvi. La solució passa per aquest reconeixement social del mecenes, donant visibilitat als mateixos, amb publicació dels seus noms, amb fent actes, amb atorgament de premis. Un altre punt molt important és el dret a decidir el destí de la donació, vinculant l'afectació de la destinació del bé per complir la voluntat del donant. Cal afavorir fiscalment el mecenatge filantròpic, no només com a mesura d'ampliar el volum de recursos disponibles, sinó com a expressió d'autonomia de la ciutadania en el moment de decidir el destí dels seus recursos. Per últim, vull mencionar el micromecenatge. Cal claredat, estabilitat i coherència en el marc jurídic del micromecenatge, com a forma d'implicar a la societat civil.
existeix veritables dificultat d'encaix d'aquesta figura del micromecenatge al nostre ordenament jurídic, particularment en l'àmbit tributari. En definitiva, i en absència d'una llei específica per al mecenatge cultural, seria clau la creació d'una llei de mecenatge i patrocini que consideri específicament l'àmbit cultural i que reculli importants i destacats incentius fiscals, així com un generós reconeixement social del mecenes. Perquè no ens hem d'oblidar que la cultura és la identitat d'un país. Moltes gràcies. Ara, abans de donar la paraula al president Carles Duarte, els voldria indicar que després de la seva intervenció hi haurà un petit concert de dues solistes del cor Vivaldi i finalment anirem al jardí on ens farem una fotografia de família i prendrem una copa de cava. Moltes gràcies, president. Moltes gràcies, president. Gràcies també a Isabel Niño per la seva intervenció tan clara com precisa i concreta. Moltes gràcies a tots els qui sou avui en aquest acte i els qui, més enllà de la vostra presència concreta, s'han adherit a la declaració que va sorgir de l'acte que vam dur a terme el dia 14 d'abril. Les dades que em passen són de 153 entitats adherides i de 259 personalitats, per tant estem parlant de més de 412 adhesions ja en aquesta declaració. Però més enllà de la xifra, que és significativa i rellevant, el que importa és, diguem-ne, la qualitat dels qui s'han adherit i, per tant, diguem-ne, la diversitat i la capacitat de representació que aquesta declaració ha demostrat tenir. Jo vull agrair a tots els que sou aquí, representants polítics, representants de les institucions, de les entitats que heu volgut acompanyar-nos en aquest acte. Aquest no és un acte en defensa d'uns interessos concrets. Aquest és un acte en defensa de la cultura. És un acte que proclama la necessitat que hi hagi el màxim d'aportacions de recursos a la cultura, perquè, com ens recordava tant el president com Isabel Niño, la cultura és l'eix vertebrador del país. La cultura és el mirall on ens reconeixem, és la porta des de la qual accedim al món. Ens identifica, ens expressa, és a través de la cultura que esdevenim ciutadans, que esdevenim persones dotades amb sensibilitat estètica, amb esperit crític, amb consciència cívica. Abans s'hi referia el president. D'on venim? Venim de l'Ateneu, venim de l'Orfeó, venim de totes les entitats que estan aquí representades. Aquest país no s'explica sense la contribució i el protagonisme de la societat civil pel que fa a la seva dimensió cultural. És una fita mítica, històrica, els primers pressupostos de cultura de l'Ajuntament de Barcelona, i estem parlant de principis del segle XX. I abans, i mentrestant, i durant el franquisme, i ara, la cultura no es pot explicar ni es pot preservar només des de la societat civil, però la societat civil ha estat del tot determinant. I avui, quan les institucions públiques han assumit, aquí tenim la directora de la Biblioteca Nacional, han assumit una responsabilitat vigorosa i amb esperit d'eficàcia
una gestió d'equipaments, la creació de nous equipaments, continua sent absolutament imprescindible per explicar la naturalesa, l'ànima d'aquest país i de la seva cultura, la participació del món civil. Evidentment, des de la condició d'escriptors, aquí hi ha entitats representatives, des de la condició d'artistes plàstics, de traductors, de músics, però, sens dubte, també des de la participació i el paper determinant que les entitats continuen assumint i és indispensable que continuïn fent-ho en el futur. En aquest context, nosaltres ens trobem davant d'una asfíxia que hi ha hagut explícita i reconeguda del món de la cultura per la reducció de pressupostos públics, per l'increment de l'IVA, per l'aplicació de mesures que han acabat desincentivant l'activitat cultural, perquè, diguem-ne, en la crisi econòmica, quan s'ha manifestat d'una manera més dramàtica, el consum cultural n'ha estat víctima. Aquest context ens fa especialment conscients de la necessitat de capgirar completament aquest escenari, de capgirar d'una banda, com s'ha plasmat en una reivindicació d'uns pressupostos públics més adequats. Des del Conca sabeu que nosaltres reclamem un 2% del pressupost de la Generalitat, fita que queda lluny de l'escenari actual, però a més, diguem-ne, d'una millora de la tributació i, evidentment, per tant, diguem-ne, un IVA hiperreduït que sigui homogeni pel món cultural, com succeeix en el món del llibre imprès, només imprès, que és el 4%, però, a més, diguem-ne, amb un marc que afavoreixi que els recursos vagin al món de la cultura. Aquí tenim representants de les indústries culturals. La crisi ha fet que el món de les indústries culturals hagi baixat en percentatge de participació en la riquesa del país, quan nosaltres ens hem de mirallar en països com el Regne Unit, on pràcticament està situat a l'entorn del 6%, aquí amb prou feines arribem al 2%. Les indústries culturals s'han de potenciar perquè només des de les indústries culturals el país, diguem-ne, pot associar riquesa a cultura i pot associar riquesa amb coneixement. Per tant, només així podem plantejar-nos realment un país de qualitat. Però, més enllà de les indústries, el món dels creadors, el món de les entitats necessita un suport per desplegar-se plenament. I això, en un context com l'actual, en un context electoral, en un context de debat de projectes, de grans projectes polítics pel país, en un moment d'incerteses, però també de reptes difícils, complexos i engrescadors, es fa indispensable des del Conca, des de l'Ateneu, des del conjunt de la societat civil, reclamar amb fermesa, amb convicció, amb claredat, la necessitat de disposar d'una nova legislació en el camp del mecenatge que l'afavoreixi d'una manera inequívoca, perquè en sorgeixi aquesta aliança entre el món públic i el món privat per situar on cal la cultura, com deia fa una estona, en l'eix de la nostra vida pública, assumint-hi, a més, la dimensió social que, dissortadament, amb insistència se li qüestiona o se li nega. És inconcebible la cohesió i encara menys el progrés social si no és des de la mà de la cultura. Mecenatge, doncs, condicions perquè aquest mecenatge es pugui dur a terme i unitat o, diguem-ne, aglutinació de voluntats, com succeeix en aquesta declaració, en l'exercici responsable
de la consciència que els diversos actors que avui sou aquí i els que han signat aquesta declaració assumim que la legislació ha de modificar-se, que els partits polítics han d'assumir el seu lideratge parlamentari per dur a terme les modificacions legals que aquí es reclamen i, evidentment, com ja hem començat a fer, nosaltres ens hem adreçat al president de la Generalitat, ens hem adreçat al president del Parlament, ens hem adreçat a les diverses formacions polítiques perquè ho incorporin als seus programes electorals, perquè volem reunir-nos-hi, diguem-ne, un cop s'hagin produït aquests resultats per, diguem-ne, compartir estratègies a fi de modificar, a fi de fer efectiva aquella aspiració d'adequació de la llei d'acord amb els criteris que comentava la professora Isabel Niño i, a més, diguem-ne, assumir que aquest escenari que s'ha de modificar en bona part en el context del Congrés dels Diputats, també a Catalunya ha de tenir una projecció com aquesta declaració planteja, tenint en compte els àmbits competencials que són propis de la Generalitat. Gràcies, doncs, de sumar-vos-hi, de ser-hi, unint voluntats, gràcies d'escoltar-nos els que heu vingut a fer-nos costat i a mostrar la vostra adhesió en aquesta aspiració. Com deia a l'inici, aquest és un acte, aquesta és una declaració que vol sumar, que vol aportar recursos a la cultura. Si no és des de la cultura, no hi ha un projecte consistent de país. I com us deia el nostre president de l'Ateneu, tot seguit ens intervindran musicalment amb la seva actuació Sofia Llobet i Ariadna Ruiz, solistes del Cor Vivaldi. Agraïm que aquests intèrprets ens acompanyin en un acte com aquest, ens interpretaran el duet de les flors i el duet dels contes de Hoffmann, amb l'acompanyament del mestre Boada. Jo crec que aquesta és una mostra més que des de la societat civil existeixen, es projecten els espais perquè el talent, en aquest cas ben jove, pugui donar-se a conèixer i en puguin sortir aquelles trajectòries que després seran exemple i model per tots nosaltres. Moltes gràcies i gràcies d'haver-nos acompanyat. Potser li podríem dir el cor dir, perquè el Vival està fora amb aquestes noves coses que ara en diuen crèdits de síntesi en traducció convivències. Llavors només es quedaven les noies de batxillerat i elles se n'han vingut, després d'una conversa, a cantar aquests dos duets. Començaran amb el duet de la Barcarol dels contes de Hoffmann d'Offenbach i després farem un fragment del famós duet de les flors de l'òpera L'Acme de Leo Delibes.